van aprofitar el Consell d'Administració en el qual no hi havia la presència del govern per aprovar un increment de l'11,88% de les tarifes. Aquest increment l'haurem de repercutir en la tarifa de l'aigua de la ciutadania. Doncs els serveis jurídics de l'Ajuntament i els serveis d'intervencions han dit que no podem fer d'una altra manera, no podem fer una subvenció per l'aigua. L'aigua és un bé comú i per tant no podem assumir-ho com una subvenció municipal, perquè la directiva la directiva europea insta els ajuntaments a utilitzar aquest sistema de pagament de l'aigua, entès com un bé. Evidentment no hi estem d'acord, considerem que és una pujada abusiva. De totes maneres, és cert que l'any passat hi va haver un increment del 4,5% i el va assumir el govern de la Generalitat en el seu cànon. Aquest any, donades les circumstàncies en les que ens trobem, la Generalitat no ha pogut fer aquesta proposta d'absorbir aquest increment en el seu cànon de cobrament. Són molts municipis els que es veuen afectats. Sitges es veu afectat amb aquest 11% de puja del preu de l'aigua. Sitges, per les tarifes que tenim, el que estem pagant, es veu afectat amb un 5%, i això suposarà en les tarifes més baixes €1, no arriba a l'euro, €1 mensual. Per tant, el pagament de les tarifes és trimestral, per tant suposarà uns €3 en el cas de l'import més alt. Ens hem posat en contacte amb la Federació de Municipis, amb l'Associació de Municipis, i tots els municipis ens unirem per presentar relacions, perquè l'ACA va votar a favor, però la representació municipal va votar en contra d'aquesta puja. Per tant, els municipis estan ara gestionant la presentació de relacions i la lluita o la feina perquè puguem revertir aquesta situació. La concessió que té Sorea és fins l'any 2050. Per tant, la indemnització pot ser considerable, però hem de saber de què estem parlant. En aquest sentit, informar-nos que el cost que té per la companyia l'augment de tarifes, aclarir que no podem repercutir en altres trams o en altres conceptes perquè és una pujada de l'aigua. O sigui, afecta només el cànon del que estem pagant per l'aigua. Ho dic perquè si no intentaríem ajustar la factura. Informar-nos també que l'Ajuntament està valorant que aquests 250.000 euros anuals que suposa aquesta puja, que mirarem si amb la sentència i les al·legacions podem resoldre-ho. Com bé diu el senyor Mercè, sí que pot anar al fons de reposició, però el fons de reposició són 400.000 euros anuals. Si traiem 250.000 euros, les inversions en col·lectors i al carrer Espalter i altres carrers del poble, doncs trigarem més. Sí que és cert que nosaltres tenim un fons de reposició de 400, si ara no s'aprova aquest increment, 250.000 euros s'hauran d'assumir. Dir-los que ens reunits amb la companyia Sorea ens van, si això s'hagués aprovat o si aconseguim aprovar-ho, l'aplicació és des del mes de gener, per tant ja hi ha 2 mesos que són 40.000 euros que haurà d'assumir la companyia i està disposat a fer-ho. En la reunió que vam tenir, el gerent de Sorea ens va dir que aquests 40.000 euros els podien assumir sense tocar el fons de reposició. Si aquesta és... D'altra banda, dir-los que les persones amb dificultats per assumir les despeses, durant l'any 2017 aquí a Sitges no s'ha tallat cap subministre d'aigua, i que el fons que tenim de conveni de 10.000 euros no l'hem esgotat encara. S'han pagat les factures corresponents i hi havia un fons que vam signar fa 2 anys de 10.000 euros i de moment encara no està esgotat. Si el resultat d'aquest plenari és que no podem fer l'increment de la tarifa, doncs haurem de pagar, haurà de pagar Sorea i tinguin present que ens trobarem amb un nou contenciós. Volíem centrar-nos en el debat de Sitges, però donat que ha sortit el debat de l'aigua a nivell general, aquí podríem estar moltes hores discutint sobre el servei públic d'abastament d'aigua, no a Sitges sinó a tota Catalunya. Podríem parlar de la privatització
o l'externalització d'Aigües Ter Llobregat, o la sentència del Suprem que està a punt de caure. Podríem parlar de quan es va l'administració que va arruïnar l'ACA, arruïnada absolutament. No sé si no recordarà que no podíem fer la depuradora de Garraf, que tenim el projecte a punt fins a aquest any 2018 per això. Qui era el responsable, quins partits eren responsables, però estaríem aquí debatent hores i hores i no en trauríem res. Jo simplement dic, això ens ho hem trobat. Aquí ningú ha de fer-se cap foto, perquè no em trobarà cap foto, senyora Rasulla, sobre això. Doncs busqui-la, perquè no sé qui me la va fer. Jo foto amb l'aigua, no la recordo, però bueno. Jo diari de Vilanova del divendres. I aquesta foto està estic amb l'aigua? Crec que vostè crec. Sí, però la foto no és de l'aigua. És una notícia que sou vostè. La foto és de recurs. La foto és de recurs. També a Nació Digital. Bueno, li agafarem una foto seva per una altra cosa. Jo li dic que vostè surt al diari. Ja, però no és el que vostè vol dir. No és el que vostè vol dir. En qualsevol cas, siguem conscients d'una cosa. Ara ens trobem en aquesta situació que a nivell municipal hem de resoldre. Perquè, tot i que les associacions municipalistes han votat en contra a tot el país d'aquesta pujada, podem estar lamentant-nos pels segles dels segles de com s'ha gestionat l'aigua a nivell de país. Però ara el problema el tenim en aquest moment als ajuntaments. I tenim dues situacions. Una legal, que no ens deixa o que no ens permet que el municipi assumeixi directament aquest cost. A no ser que vagi en detriment, com ha dit el senyor Mercè, de moltes altres coses i moltes altres inversions que s'han de fer, de situació de canalitzacions, de clavegaram, etc., que s'haurien deixat de fer cada any. Perquè aquests 250.000 euros, que són de cost, consoliden, cada any els hauria d'assumir el municipi. Segona qüestió, les directives europees diuen que els consums no els pot assumir les administracions, que han d'anar els han de pagar els usuaris. Per tant, ens entraríem en una situació de contradicció legal. Ho dic pel vot que emetrem ara, Ho dic pel vot que emetrem ara. I, tercera, possiblement l'empresa concessionària, evidentment, ja ens ha avisat que això, si no assumim la responsabilitat que ens toca, li provocarem un desequilibri econòmic-financer a l'empresa i, evidentment, això quedarà als tribunals. Amb les responsabilitats personals també que tenim tots cadascun de nosaltres per abatre el vot. Jo només vull dir, si voleu ens ho repensem, si voleu ho deixem sobre la taula, però haurem de prendre una decisió un dia o l'altre. Però amb drets. Això vol dir potser un ple extraordinari de 24 dies per decidir-ho. Perquè és així de greu no només la decisió, sinó la responsabilitat de cadascú.